Som el grup InfoJ i avui hem estat a la tercera jornada d'emprendedoria de l'Institut Jaume I. Aquest grup de 4 noies ha estat a la xerrada d'adolescents de batxillerat i cicles. Voleu veure com ens ha anat? Avui hem parlat amb Rosa Carbonell i Júlia Gómez. Avui estem, Rosa Carbonell. Júlia Gómez. I què ets? Quin paper tens? De què treballes? Soc la segona tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Salou i regidora d'Educació. Soc la coordinadora territorial de formació professional al Departament d'Educació. I en quant a la xerrada que hem fet avui, què t'ha semblat? M'ha encantat. La veritat que el Carles m'ha encantat. M'ha encantat molt. Mira, pell de gallina m'ha posat. M'ha semblat superinteressant. De fet, quan ha acabat, ja li he dit al conferenciant que li he demanat una tarja i li he dit que segurament que el portarem per una altra edició perquè m'ha agradat molt com ha sabut enganxar a tots els alumnes i als nosaltres, que són més grans, aquesta capacitat que ha tingut d'atraure la seva atenció i sobretot a l'hora que començava, perquè és complicat, però ho ha fet superbé. Per nosaltres ha parlat sobre temes superimportants, però per tu hi ha hagut algun que destaqui? Per a mi, tots els temes que ha tocat són importants i crec que s'ha de prendre consciència de tot el que ha dit, perquè tot el que ha dit és molt interessant i vosaltres heu de posar molta atenció, perquè tot el que ha explicat té la seva raó i crec que se li ha de fer cas en moltes coses que ha dit. Sí, m'ha encantat quan ens ha explicat totes les coses que hem de tenir presents, tant sigui del cos, com del cap, com del cor. Aquella diapositiva que ens ha posat, mira, m'ha posat la pell de gallina. Molt bé, estem d'acord. Moltes gràcies. A vosaltres, un plaer. Molt bé, molt bonic. A nosaltres també. Gràcies.